La volta al món a peu, dia 49. 49. Torno a ser aquí, estic al centre de Milà i sí, bé, vinc d'un Decathlon. Aquí he recollit la meva comanda, que són les piquetes que volia comprar a Roma i no he pogut comprar a Roma perquè no les he trobat, per tant, aquí a Milà. I un cinturó i uns mitjons, una altra vegada, sí, perquè aquest havia tornat a trencar, bé, ja us explicaré. En fi, torno a ser aquí. I què ha passat, no? Doncs, bueno, he estat de vacances, per qui no s'ha enterat. He estat de vacances, entre cometes, vacances, no? A Roma, he estat a Roma amb una amiga i vam estar uns dies fent turisme per allà i molt bé, i descansant les cames i molt bé. Ara he tornat a Milà. Aquesta passada nit he dormit a un couchsurfing. Bueno, no és couchsurfing, és una altra aplicació que es diu Couchers, que és una alternativa de codi obert i gratis, que el couchsurfing s'ha de pagar. I gratis, i molt bé, és la primera persona que m'acull en una d'aquestes aplicacions. Un noi molt maco que es diu Shoger, és un anglès que viu a Milà des de fa 6 anys i, ostres, superbé. Em va també acceptar la invitació per anar un milanès, un italià, però com ja l'havia acceptat l'altre, el que vam fer va ser anar els 3 de birres. I aquests són els que veieu, aquí en Marco, en Shoger i jo. Superbé. Bueno, els dos els agrada el senderisme, i clar, estàvem molt interessats en aquest tema i superbé. Llavors, bé, aquesta nit he estat a casa seva i avui torno a caminar. Ara primer vaig esmorzar amb un amic de l'Erasmus, el Jacopo, que, ostres, fa 12 anys que no el veig, i és italià, viu a Milà. Llavors, bueno, farem aquí un cafetó i alguna cosa de menjar i després agafo el tren. Doncs ja estic a Tortone. Més tard del que m'esperava, jo esperava arribar aquí a les 12 i és la 1. Per tant, bé, doncs començaré una mica tard i avui caminaré, doncs, poca cosa. Fins les 5, doncs unes 4 hores, màxim seran 20 quilòmetres. I serà menys, de fet, perquè abans he de passar pel supermercat. Que tempo brutto, com diuen en italià. Quin dia més... Escarós en català correcte. Bé, en fi, com a mínim no plou. Bé, plou 4 gotetes, una pluja molt fina. Els últims dies que m'heu vist caminar, des de fa ja bastant, des de fa 2 setmanes o més, estava en una espècie d'anticicló i per això feia tant de fred. Ara s'ha anat aquest anticicló i, bueno, ara comença a fer aquest temps de ploure una mica, però el bo és que ja no fa fred. L'últim dia que vaig acampar feia una mínima de -3, i avui, en principi, diu que farà una mínima de 5 o 6. Molt bé, no? 5 o 6, perfecte. Comparat amb -3, vindrà el fred, arribarà, però serà d'aquí potser 4 o 5 dies. Aquesta plugeta està bé, però va calant, millor que pluja normal, però va calant. Bé, us vaig dir que a França hi havia molts carrils bici al costat de la carretera, i que a Itàlia això no existia. Doncs bé, de moment, potser n'hi ha pocs, però he ensopegat amunt. Val, que fica que peatons no, només bicis. Me la bufa 3 pitos. No hi ha ningú. S'acaba el carril bici. Tinc una cera de moment, estones carretera, estones cera. El que no s'acaba és aquesta pluja fina que... Sí, avui per acampar ja veuràs el que em mullaré la tenda i tot plegat. Val, aquesta no me l'esperava. Hi ha restriccions per pesta porcina africana o com es digui, també aquí a Itàlia. M'acabo de trobar aquest cartell que fica això, no? Que hi ha la cosa aquesta porcina africana, tal, i que evitis el sotabosc, que et canviïs el calçat, restriccions... En fi, bueno, suposo que, evidentment, l'acampada deu estar bastant limitada. Però clar, jo què sé. Tres i mitja, ara per un camí on no passa absolutament ningú cotxe i on no hi ha absolutament ningú, tots són camps. Aquí seria un bon lloc per acampar. Però encara és d'hora, Quins seran els meus propers moviments? Com creuaré Itàlia? Pregunten molts, no?
Doncs mira, estic caminant direcció Piacenza. Després aniré per Cremona. Després Lago di Garda, al sud. Verona, Pàdova, Mestre i Trieste, final d'Itàlia. Calculo, m'agradaria arribar a final d'Itàlia el 1 de febrer, perquè m'espera un altre youtuber, l'Edic López, que creuarem a Eslovènia junts, que serà un dia de creuar a Eslovènia. Llavors bé, m'he de donar bastanta pressa i avançar ràpid. I bueno, aquí a Itàlia es pot avançar ràpid perquè això tot és pla, tot és carretera, però això també és un problema. El tema dels mitjons que us he dit aquest matí. Us en recordeu, no?, que em vaig comprar els mitjons del Decathlon perquè s'havien com fet malbé els que tenia de llana marina. Doncs els 2 parells que em vaig comprar, els 2 se m'han fet literalment el mateix joc. Cosa que només puc atribuir a l'asfalt. Al camí amb asfalt. Per què? No és les sabatilles, perquè tant aquestes com a les anteriors, a la Salomon, m'havia passat. I tampoc és la meva manera de caminar, perquè jo he fet moltes travesses i en cap travessa, que sempre han sigut per muntanya, on no camines per asfalt, a cap travessa m'ha passat això als mitjons. Absolutament a cap. Només en aquesta que estic fent majoritàriament asfalt o formigó. Llavors, doncs no hi ha una altra explicació. Suposo que quan l'impacte és fort, doncs va desgastant. Vale, avui, per fi, us puc parlar de les sabatilles. Deixeu-me que arribi la zona d'acampada i us ho explico. Gairebé les 4 de la tarda, toca carregar aigua allà per acampar. Tampoc necessitarem gaire, però bueno, sempre solc omplir, sempre que puc. Gràcies, Itàlia, per tenir fonts per tot arreu, tu. Una passada, El pont del dia. Tenim un repte a Itàlia que és intentar creuar un pont cada dia. De moment he aconseguit cada dia, encara que algun dia m'he oblidat de gravar-ho i de comentar-ho. Aquest no està mal, no està malament. Home, el paisatge és jot avui perquè està així ennuvolat, però li ficaré un 6,5. Últims 5-6 quilòmetres per arribar a la zona d'acampada. Ara sí. Ara sí, ciclistes, no us enfadeu amb mi. Via ciclable i també peatonable, això sí, prohibit cavalls. Prohibit cavalls. Bé, he trobat un lloc que sembla que està bé. Aquí, prohibit cavalls. És unes vinyes i una espècie d'església o ermita. Sembla que no hi ha cases al costat, l'únic que hi ha al costat és el cementiri, o sigui que els veïns seran silenciosos. Cinc i 10, a les afores de Codevilla, a una carretera super mega secundària al costat d'aquest poble tan petit, que té un cementiri, que és aquest d'aquí darrere, molt gran, molt gran. Val, el cementiri està aquí, i allà dalt està la capella aquesta on us dic. No esperava que fos un pujolet, un turonet tan elevat, entre cometes. Bé, això vol dir que si encenc una llum, doncs em veuran de més juny, però amb aquesta boira no hauria de ser un problema, A més, veig alguns arbres, anem bé. Val, doncs pugem per aquí, espero no enfangar-me gaire als peus i arribem fins a dalt. Doncs aquest és el lloc, tu. Tenim uns bancs i tot, perfecte per... Això va molt bé per muntar i desmuntar, sentar-me i tal. Tinc un pi que està molt bé perquè em protegeix una mica de la humitat. La humitat sol baixar, però això protegeix una mica. I a més tinc... Bueno, aquesta és l'ermita, que està tancada, evidentment. Si no, estaria molt bé dormir a dintre. Té aquest sostre, que també el mateix, ens protegirà de la humitat. Llavors, ara he de decidir on fico la tenda. Jo que la ficaré aquí, o sigui, just davant de l'església. Aquí és on se'n veuria més, perquè si tingués una llum se'n veuria de la carretera. I si plantés la tenda darrere, doncs aquest problema no el tindria. Bueno, encara m'ho penso, però en principi la ficaré davant. No crec que ningú... Mira que aquí
us ho prometo que he mirat i les cases estan super lluny d'aquí, però sento un gos. Sempre sento un gos, sempre sento un gos. Val, doncs abans de que es faci fosc, que ja tenim poca llum, us aprofito i us parlo de les sabatilles. Quines sabatilles portes, Enric? És la pregunta del segle, la pregunta que més em feu. Perquè, clar, no us ho podia dir perquè, en fi, vaig començar la volta amb una peu amb una Salomon que tenia de la Transcaucàsia, que ja tenia molts quilòmetres. I enmig de la ruta em contacta una empresa que em diu que li agradaria oferir-me les seves sabatilles, que les portés i ja està. I dic, val, a veure, miro una mica, pregunto una mica opinions, a veure què tal, i la gent que controla em diu que em dona bones opinions, i dic, val, endavant. Quines són? Doncs unes Icebook Jarp. Probablement no heu escoltat mai aquesta marca, jo tampoc l'havia escoltat abans. És una marca sueca que va néixer amb dos objectius. Un, millorar l'adherència. A Suècia, quan gela, doncs la gent es rellisca. Llavors van crear unes sabatilles amb claus per evitar que la gent rellisqués. Això ho han portat un pas més enllà, aquestes no tenen claus, evidentment, i a les sabatilles que estan fent ara de trail running o de senderisme o el que sigui, estan ficant la seva pròpia sola, que ara la veureu una mica bruta, però és la sola R89X, la seva pròpia, no és ni Vibram, ni la Salomon, ni res, la seva pròpia, i li dona, doncs, ells diuen que és una adherència, doncs, extra. Jo, pel que he provat, d'adherència, superbé, cap queixa. No m'he relliscat cap vegada, ni m'he caigut, ni absolutament res. Aquestes en concret, com veureu, tenen un taco bastant agressiu, entre cometes, per trail running. Clar, jo estic caminant molt per asfalt, sí que és veritat. Potser no serien superespecífiques per fer el que estic fent, però no he tingut cap problema. Espereu. El segon, entre cometes, filosofia que té aquesta marca és el tema de les emissions. És una marca, una empresa que té emissions zero. Això que li diuen la petjada de carboni, doncs és neutre. I, ostres, un no es compra unes sabatilles per aquest motiu, però sempre és un punt a favor, no?, que les empreses facin això i siguin responsables amb el medi ambient. Per què es compra unes sabatilles? Doncs perquè siguin còmodes, sobretot, i ho són molt. Clar, quan acceptes aquest tipus de productes, te les jugues, perquè si no has provat mai, doncs clar, per molt que sigui un patrocini, doncs si la sabatilla no és còmoda, jo me l'hagués canviat, perquè, ostres, probablement sigui la peça d'equipament més important de tota la travessa. Les sabatilles i la motxilla, bàsicament, és el més important, no? I, ostres, superbé, super extra còmodes, en qualsevol superfície. No, genial, És que no tinc absolutament cap queixa. Transpiren, amortiguació bé, clar, eren noves, llavors, clar, al ser noves, doncs l'amortiguació també està bé, no? Però no noto que siguin extra amortiguades, en el mal sentit. És a dir, jo vaig fer unes sabatilles que tenien una amortiguació molt bèstia, amb les que vaig fer la travessa Catalunya-Sud-Nord, i els que heu vist aquella travessa sabeu que em vaig lesionar del taló d'Aquil·les. I això sol passar amb sabatilles que són amb una amortiguació extra, perquè són massa toves i s'acaben deformant. Veurem aquestes, però de moment no noto que l'amortiguació sigui extra, però té bastant, o sigui, està molt bé, molt bé. No he tingut cap més llaga, absolutament cap llaga, cap butllofa, ni cap dolor, o sigui, bé. Ara portaré uns 500 quilòmetres amb elles. Superbé. Moltes gràcies a Icebook. He de dir que és una col·laboració que faig amb ells, però no m'han pagat perquè em parli bé de la marca, val? Jo puc dir el que vulgui, simplement m'han enviat el producte i ja està. I en aquest cas, doncs, puc parlar superbé de les Icebook Jarp, que és aquest model. D'acord, si el voleu comprar, doncs els hi vaig demanar si podia tenir un enllaç, no?, per donar-vos un descompte. I sí, amb el codi ENRIC10, si entreu a la web que surt a la descripció del vídeo, veureu, a part d'aquest model, veureu tots els altres models d'Icebook, i si compreu en aquesta web, ha de ser en aquesta web, que per cert és una web que està en català, o sigui, superbé. Català, castellà, anglès, altres idiomes, però en català està. Llavors, doncs, podeu comprar-les amb el 10% de descompte amb el codi ENRIC10. És un enllaç d'afiliats, per tant, a mi m'arribaria una petita comissió. Sou unes bambes que tenen un preu, és veritat, però, en fi, per l'aventura que estic fent, necessito el millor equipament, bàsicament, perquè l'aventura és descomunal. Molt bé les Icebook Jarp, què més puc dir d'elles? Home, tenen aquest color verd, però té aquest accent de color blau, no? Podríem dir, o no sé com definir aquest color.
però a mi ja sabeu que m'agrada molt el blau, doncs que tinguin aquest top blau m'agrada, la sola també és així com blava, és xula, i la sabatilla mola. No he tingut cap mena de desgast, bueno, del taco sí, el taco, evidentment, de caminar tant per asfalt s'ha desgastat una mica, però encara dura, encara dura molt bé. Però de dalt estan perfectes, no, i tot bé. La llengüeta, veieu que és una mica estranya? Jo mai havia tingut una sabatilla amb una llengüeta així. El primer dia vaig dir, ui, això s'enclavarà i em farà mal. Però a partir del dia 2 ja està, ja em vaig oblidar, no sé si es va donar de sí o el que sigui, i no em faig gens de mal i està superbé, la veritat. Jo tinc un 46, a Salomon gastava un 46 2/3, per tant tingueu això en compte per la talla, d'acord? Salomon talla petit, per tant sempre has de demanar una talla més gran de la que tens, i aquesta jo crec que talla just, entre cometes, no ho sé. Jo tinc en aquesta és un 46, una bona barca, Són lleugeres, no sé el pes, si voleu mirar-ho a la web, sortirà, però jo noto que és lleugera i segur que per córrer també deu anar molt bé. En fi, res a dir, tant de bo la col·laboració surti bé i me n'enviïn més. Jo tiraria, sincerament, amb aquesta sabatilla tota la ruta. Bueno, espero a tirar més quilòmetres per a veure si aguanta bé, Si a sobre ha de ser còmode, té durabilitat, que ja ho anirem veient, doncs encara seria la canya. Quina millor publicitat per una sabatilla que duri i que l'esculli per fer la volta al món a peu, no? El producte es ven sol. Molt bé, això, l'ho dit, moltes gràcies Icebook per enviar-me les Icebook Jarp. Vaig a muntar la tenda. Acampat i ben fosc ja a les 6 de la tarda. Avui 21 quilòmetres, un dia ben estrany, perquè he començat super tard, a la 1, i ja feia bastants dies que no caminava. Res de desnivell positiu. Ha estat normal, de fet. Al final ha estat bo, perquè aquest lloc d'acampada m'agrada bastant. Crec que estaré tranquil i estaré bé. I m'agrada que hagi avançat tants quilòmetres, que començant a la 1 ja és tot un mèrit fer 20 quilòmetres, molt bé. Zero fred ara mateix. Jo crec que els propers dies, pel que he vist, sí que baixarà, però aprofitem avui i demà. Val, cafès 2 amb el Jacobo, els he pres. Persones amb les que he parlat, el Sugar i el Jacopo, siguin 2. I diners, a veure, el que he gastat a Roma no ho contem, val? Perquè no compta. Sí que us diré que m'he gastat 40 euros a Roma per reparar l'altre telèfon que tinc. Tinc un altre telèfon que el faig servir molt ocasionalment, sobretot per fer els directes, per poder llegir el xat, i no estava carregant bé, i llavors vaig haver de carregar al port de càrrega. Bueno, estava passant això des de feia setmanes, I bueno, m'he gastat 40 euros en això. Després comptaré també el tren d'avui per tornar fins a Tortona, que ha sigut 8 euros, i al supermercat 8 euros, perquè a l'esmorzar m'ha convidat el Jacopo, moltes gràcies. I el Decathlon 30 d'això. Molt bé, senyores i senyors, hem tornat i ara ja fiquem la directa fins a Istanbul. Bona nit.